de temps, al país de Filibotons, hi vivia un emperador al qui li agradava molt la moda. Havia fet penjar per tots els racons del palau vestits, capes, barrets i corones, i li encantava provar-s'ho tot, una vegada darrere l'altra. Li agradava veure't-se amb colors llampants, gaudia en tocar les diferents textures de les teles i també li encantava provar-se molts complements. Quan s'acostava la desfilada de la Setmana d'Alta Costura Real, coneguda arreu per tot el món, l'emperador va dir als seus ajudants de cambra que tenia moltes ganes d'estrenar un vestit nou. Però no vull un vestit qualsevol, voldria que fos un vestit especial, explicava els seus ajudants, que de seguida van prendre nota de la proposta. Anunciava tot el reialme que es busca algú perquè em faci el millor vestit a mida. El primer sastre portava una maleta tan gran que necessitava els dos braços per arrossegar-la. Em dic Tidal Didal. Vinc amb unes propostes que li aniran de primera. Confia en mi i vestirà de bé. En Didal Didal va posar fila a l'agulla i va començar a prendre mides a l'emperador. Ah, és més alt del que em pensava, però no pateixi. Porto 5 talles diferents. De tot. Improvis aquest. El tall és perfecte per a vostè i definitivament ha de ser de color gris, que és el que més li afavoreix. L'emperador, resignat, es va emprovar el vestit. Es va mirar i remirar, però no va acabar d'agradar. Mira, sastre, això és un autèntic desastre. Em sap greu, però no m'ha entès. Recull les teles perquè no em fan el pot. Marion Fashion era molt tocada i posada i estava al dia de les últimes tendències. Va entrar amb dos soldats del palau que li ajudaven a portar un maniquí vestit de quadres blaus. Sense deixar que l'emperador vedés boca, va dir: Ai, emperador, quina il·lusió dissenyar-li el seu vestit. Serà la sensació del regne. Mira el que li porto. És l'última tendència d'aquest hivern, el Royal Blue. Ara es porta molt el teixit de llana i lli, per no parlar dels estampats de quadres i flors. Posa sol i veurà que li queda com l'anell al dit. L'emperador, resignat, es va emprovar el vestit. Es va mirar i remirar, però no es va acabar d'agradar. Mira, sestresa, això sembla una disfressa. Em sap greu, però no m'entes. Recull les teles perquè no em fan el pas. Lina i l'Anna veníem amb una proposta molt especial. Bon dia, emperador. Tot just tornem de París. Els calcetins de la Dora és el que més s'aporta. Els llapis dins del nas i les granotes damunt del cap. Seran una sensació la propera temporada. I el vestit. I per al vestit, les bosses de fem viure agradables que han triomfat a la passarel·la de París. Així que, miren com que era. L'emperador, resignat, es va emprovar el vestit. Es va mirar i remirar, però no es va acabar d'agradar. Estimat sastre, les propostes són veritables desastres. Em sap greu, però no m'han entès. Recull aquestes andròmides perquè no m'han fet el pas. Costava la Setmana d'Alta Costura Real i l'emperador estava una mica cansat i nerviós. Perquè era tan difícil trobar un vestit que li agradés, va arribar a pensar que seria més pràctic aprendre a cosir, però no tenia temps. Mentre buscava una solució, va arribar una modista que vestia molt senzilla. Duia una bossa petita, d'on va treure un llapis i uns quants papers. Ah, no em digui que em vol fer un vestit de paper, vostè, ara, va dir l'emperador. Bon dia, sóc la modista Beta Brodat i aquests papers que porto ens serviran per fer anotacions i dibuixos. Digui'm, què és el que vol? És la primera persona que m'ho pregunta. Doncs això és l'important, el vestit li ha d'agradar a vostè, no pas a mi. Miri, sempre he envejat les reines i princeses. Crec que les faldilles han de ser ben còmodes i fresques. I de mica en mica es va anar engrescant. També m'agrada barrejar quadres i ratlles, tot i que hi ha qui diu que no es poden combinar. Els barrets i corbatins fan que llueixin elegant. Els meus colors preferits són el taronja i el morat.
i m'encanta la purpurina, perquè brilla molt i tothom em reconeix de lluny. Mentrestant, la senyora Beta Brodada, molt atenta, anava prenent nota fins a l'últim detall i dibuixava els primers esbossos. Després, li va prendre les mides, de cap a peus, de pit a cintura, i quan ho va tenir tot ben mesurat, es va acomiadar i va marxar a confeccionar el nou vestit. Va el gran dia i tothom va sortir al carrer per veure el vestit nou que duria l'emperador. De seguida va arribar a la rua i el seguici real. L'emperador lluïa el seu nou vestit d'alt de carrossa. Però no s'ha vist el mirall? On va així? Quina fila que fa! Mirau, tu faldeges com si fos una emperatriu o una reina. Semblau quines plomes que du al cap. Sembla una gallina. És ben estrafalari! Sembla una bola d'un arbre de Nadal amb tanta purpurina. L'emperador començava a molestar-se en veure que tothom comentava despectivament de la seva manera. Els crits i els xiulets de cada vegada eren més forts. Fins que de sobte un nen es va plantar al mig del carrer i va exclamar: deixeu-lo estar si és feliç així com va! Aquella frase va fer emmudir tota la plaça. Per dins, tots aquells que havien criticat l'emperador per la seva manera de vestir van començar a pensar: qui ho diu que no es puguin combinar quadres i ratxes? Tampoc fa mal a ningú. Jo també he volgut dur una faldilla i mai m'he atrevit. Crec que jo també em posaré una cinta al cap. A partir d'aquell dia, la Beta Brodada es va convertir en sestressa real i va tenir feina per a tota la vida. L'emperador li va cedir 4 sales de palau, que ben aviat es van omplir de teles, fils, agulles i botons. Ella escoltava, aconsellava i aconseguia que tothom trobés el seu estil. Així va ser com les coses van canviar al país de Filibotons. Tothom respectava i era respectat. La gent va seguir l'exemple de l'emperador vestit com cadascú volia. I a la fi aquell petit país es va convertir en el més acolorit i divertit que us pugueu imaginar. Conte contat! Okay.